Segons el mite, el rei de Corint, Sísif, va ser condemnat a carretejar eternament una gran roca fins al cim de la muntanya. Quan pensava que ja era dalt i s'havia alliberat del càstig, la pedra rodolava cap en avall un i altre cop. Alguns diputats d'aquesta cambra semblen reencarnacions del rei de Corint, repetint insistentment mocions que mai no tenen recorregut vital. Instaurats en el dia de la marmota, van subsistint i conservant l'acta parlamentària. Senyor Castellà? L'any 2011 aquest Parlament ja parlava de concert econòmic i balances fiscals. A la 14a legislatura es van aprovar mocions sobre el dèficit fiscal i el deute històric. El 2022 es van reclamar de nou les balances fiscals i la correcció de la inexecució pressupostària per part de l'estat artificial espanyol. I amb la moció 157 sobre infraestructures, el Parlament instava el govern a complir acords i mocions aprovades prèviament, reconeguent, per tant, implícitament que cap no s'havia executat. Però tot i així, vostès reincideixen joiosos en la demanda, com si a còpia de repetir-ho molt, poguessin canviar la realitat colonial que ens atueix i atenalla. O tal volta només pretenen entabanar noves generacions de votants amb la mateixa cantarella estèril amb què van convèncer les anteriors. El mite de Sísif a la catalana. La roca que arrossega el processisme mai no fa cim, ni concerts econòmics ni finançaments singulars. L'únic que ens ofereix i pot oferir Espanya és el saqueig constant de les arques públiques i la desinversió crònica. Generem vora 320.000 milions d'euros, però la Generalitat només en gestiona 44.000 milions, el 14% del PIB. No arribem ni a autonomia financera. Som amiseriats fiscals quan podríem ser una de les potències mitjanes d'Europa. Tot i tenir més pes que diversos estats membres de la Unió, no disposem d'instruments estatals i restem a mercè de les inversions o transferències que vulguin fer-nos els espanyols. Veient com tenim les infraestructures i la feblesa dels nostres serveis públics, és fàcil d'endevinar que Espanya no ens té gaire estima. Davant aquest greuge històric, vostès demanen el concert. Amb el concert econòmic, el pressupost podria arribar fàcilment als 62.000, 69.000 milions d'euros, un 20-22% del PIB. Almenys notaríem les engrunes dins la boca, no seria la pols fina d'ara. Però continuaríem depenent de l'estat espanyol. Tan còmodes s'hi troben al Congrés dels Diputats que ja no pretenen alliberar Catalunya sinó vendre-la per 4 monedes més. És que potser tenen majoria a les Espanyes per reformar la LOFCA i la Constitució espanyola? Facin un xic de memòria. Com va acabar l'Estatut d'Autonomia? Com es pensen que acabarà aquest concert econòmic que pregonen? Espanya no només ens escanya i roba, sinó que ens converteix en deutors a través del Fons de Liquiditat Autonòmic, un mecanisme que ha convertit el govern espanyol en el nostre principal creditor. Primer ens roben la mesada i en acabat ens fan préstecs per llogar-hi cadires. I Esquerra, el cinisme convertit en sigles polítiques, presumeix d'haver aconseguit condonar 17.000 milions d'euros d'aquest suposat deute. Algú ha vist aquesta condonació? No, perquè depèn d'una llei estatal, d'una tramitació al Congrés dels Diputats, de majories alienes i de la voluntat política del govern afincat a Madrid. N'hi ha que esperen la gràcia divina, vostès, la de l'Estat que ens sotmet. Mentre es guarden l'adveniment de miracles, Catalunya no decideix res, ni la finalitat dels seus ingressos ni la reestructuració del seu propi deute. Ja poden anar garlant de sobirania fiscal, finançaments singulars o concerts econòmics, que dins l'estat espanyol sempre ens toca el rebre. Sense estat propi restarem condemnats a pujar un i altre cop la muntanya carretejant pedres. És aquest el pes que volen a les espatlles dels seus fills i nets? Nosaltres no. A Aliança Catalana no som processistes ni concertistes. Som independentistes.